Avui toca StarNet. StarNet és una bona eina, sabeu que elimina les estrelles, però a vegades fa algunes cosetes rares. No agafa les estrelles grans, no agafa les estrelles que queden en les zones brillants, deixa els halos... Tot això són coses que podem anar millorant i ara us ensenyaré com fer-ho. Primer us ensenyo la imatge. És la nebulosa de l'Estàtua de la Llibertat. Aquesta imatge no és meva, l'he tret del Facebook, del grup PixInsight per principiants. És una imatge feta a partir dels filtres de banda estreta, d'hidrogen alfa, sofre 2 i oxigen 3. I aquí ja he fet la combinació de colors i comencem. El primer que hem de fer, obrir l'histograma i li retallarem les ombres. Vigilant de no treure-li cap píxel. Aquí ja va bé, no hem retallat cap píxel, ho apliquem a la imatge. Torno a fer l'estirat virtual. Sabeu que StarNet treballa amb la imatge estirada, no treballa amb imatges lineals. Però podem aplicar un estirat amb Pixelmath de manera que després, un cop aplicat ja el procés StarNet, puguem recuperar l'estat lineal per poder treballar la imatge en estat lineal, per poder aplicar la deconvolució, la reducció de soroll, el que ens interessi. Ara veurem com fer-ho. Tornem a obrir l'histograma. I anem fent un estirat fins a portar el pic aquest a un valor, veieu que aquí baix ens surten les X, a un valor de 0,10, 0,15, per aquí. Aquí està bé. Aplicarem si de cas. Ara... Aquí està bé. 0,06. Utilitzarem aquest valor de midtones. Per tant, anem a Pixelmath. I aquí a la funció MTF, el valor que hem llegit a midtones, que és 0,06, $T. I apliquem a la imatge, i traiem l'autoestirat, i ja tenim la imatge en estat no lineal. Tanco tot això. El que faig és reanomenar la imatge com a imatge inicial. Faig un clon de la imatge que anomeno NE0, que vol dir nebulosa inicial, nebulosa 0. I en aquesta imatge sí que li aplicarem ja StarNet, amb la Star Mask activada. Molt bé, StarNet ja acabat, i ara tenim dues imatges, una que són les estrelles i l'altra que és la imatge sense estrelles, que és la nebulosa. El que faig és posar el nom ST0 i em deso aquestes imatges aquí dalt perquè sé que aquesta imatge més aquesta imatge sumades en Pixelmath donen com a resultat aquesta. Ara el que farem serà millorar una miqueta les estrelles. Tanco StarNet, faig un clon de la imatge ST0, que li diré ST1, deso aquesta, i treballarem sobre aquesta imatge. Aquesta imatge conté les estrelles, però StarNet segur que ha agafat també nebuloses, estructures de la nebulosa, pensant-se que eren estrelles. Però el primer que farem serà buscar aquestes restes de nebuloses i eliminar-les.
això és massa brillant. Ajusto l'estirat de l'histograma per buscar precisament aquestes estructures que hem d'eliminar. Comparo amb la imatge inicial i veiem que això, per exemple, que correspon a aquesta zona d'aquí, és nebulosa, no és estrella. Tenim tota aquesta barra d'aquí, que tampoc és estrella. Aquesta és d'aquí. Aleshores, el que farem serà anar buscant, sobretot en la imatge principal, les zones brillants, que és on aquestes coses passaran més. Com ho fem? Amb CloneStamp. Obrim el procés CloneStamp, faig clic a la imatge on volem treballar, control-clic a la imatge en negre i ja podem treballar. Hem d'ajustar la mida del pinzell. Encara és massa. I vaig comparant la imatge principal amb la meva imatge i elimino totes les estructures aquestes que semblen que són nebuloses però no són estrelles. Si elimino alguna estrella no passa res, ja ho arreglarem després, però vaja, intentem ser el més curosos possible. I vaig fent. Molt bé, acceptem el procés CloneStamp, tanquem i creem la imatge nebulosa 1, que el que farem serà amb Pixelmath, la inicial, menys aquesta ST1, i obtindrem la primera imatge nebulosa ja corregida, que queda així. Que com que hem eliminat algunes de les estrelles grans perquè no quedaven bé, aquí veiem que ens queden les estrelles, però bueno, ja anirem treballant. Ho torno a posar aquí, menjarem el negre, el deixarem aquí, i sabem que NE1, ST1, sumades, tornen a fer la inicial. Seguirem modificant. Fem un clon de ST1, i ara el que hauríem de buscar, que ja ho he fet en part en el pas anterior, és buscar les estrelles grans. El mateix, ara, si abans el que hem fet és en la imatge d'estrelles buscar les restes de nebuloses, ara el que fem serà buscar a la imatge de nebulosa estrelles que no hagin quedat bé. Per exemple, tenim aquesta estrella gran que veiem que no ens ha fet una bona eliminació. Doncs fem el mateix, la busquem, sabem que és aquesta zona d'aquí, a veure, aquesta estrella és aquesta, aquestes dues són aquestes, o sigui aquesta brillant és aquesta d'aquí.
Doncs fem el mateix. Obrim el negre, ens anem a la imatge on volem treballar, obrim el clone stamp, clic a la imatge on volem treballar, control clic a la imatge de referència, que és el negre, i borrem les zones que no han quedat bé. I aquí anem buscant les estrelles grans que no hagin quedat bé. Hem fet aquesta. Aquí ja ho hem eliminat abans, us heu fixat que eliminava tota aquesta zona brillant perquè no quedava bé. Tenim totes aquestes d'aquí que queden aquests rastres, però això ja ho modificarem després. I anem examinant on hi ha estrelles grans que hagin pogut quedar malament. Molt bé, acceptem el clone stamp, el tanco, i ara crearem una imatge NE3, que és la inicial menys les estrelles que hem tornat a modificar ara. Ara deixo aquí. Molt bé, i ara sabem que aquesta més aquesta sumen la inicial. Marcarem ST2. I ara el que farem serà un pas diferent, que no ens sumaran les dues imatges, no ens sumaran la imatge inicial. Farem una variació. Primer creo un clon de NE2, que és la nebulosa més les estrelles grans, recordeu? Torno a aparellar NE2 i ST2. Li aplico un downsample. Sabeu que StarNet no agafa les estrelles grans, per tant el que faré serà reduir la imatge a la meitat de la mida. Li aplico StarNet amb la Star Mask activada. D'aquesta manera les estrelles grans ara ja no són tan grans. StarNet les recollirà millor. Esperem que faci el procés. Molt bé, això ja està. Li poso nom ST3. La torno a la mida original, que per això el que he de fer és obrir el procés resample. Selecciono la imatge inicial i aquí he d'apuntar manualment els valors que veig aquí, que en aquest cas ja ho tinc fet d'abans. I ho aplico a la imatge ST3. Això em torna la imatge a la mida original, o sigui, a la mida de la imatge inicial. Per comprovar-ho, si voleu, posem com a màscara. Si té la mateixa mida, l'accepta com a màscara. Si no té la mateixa mida, no l'accepta com a màscara. Però no la vull fer servir com a màscara, vull dir, és només per provar si la mida és la correcta o no. Ja veiem que sí. I ara tornem a fer el mateix que abans. Ens haurà agafat les estructures de nebulosa que hem d'eliminar. Per tant, tornem-hi. Amb el clone stamp. Haurem d'anar eliminant tot el que no siguin les estrelles que hem seleccionat nosaltres abans. Molt bé, acceptem el clone stamp.
I ja tenim la imatge només amb l'estrella gran que teníem. Crearem la imatge de nebulosa 4, que és la nebulosa sense estrelles 2 menys la ST3. Apliquem. El que hauríem de mirar és com ens ha eliminat aquesta estrella gran. Ampliem l'estrella, sabem que la tenim aquí. I si comparem com la teníem abans, al principi, veieu que no ens l'eliminava Starnet i ara ens l'ha recollit bastant bé. Tot i que encara podríem perfeccionar això, Ho farem després, això encara ho arreglarem. Però veieu que ara ha recollit més bé l'estrella. Molt bé, tenim NE4. Recordeu que aquestes imatges NE3 i ST3 no sumen la imatge inicial, Per tant, les deixo aquí a banda. NE4, ara buscarem les estrelles que sumen amb la nebulosa. Que fem inicial, menys NE4. Ara sí que tenim NE4 i ST4 sumen la imatge inicial. Molt bé, seguim millorant. Faig un clon de NE4. Li dic NE5. I ara el que farem serà ressaltar les estrelles que queden a les zones brillants. Com hem vist abans, en aquestes zones brillants d'aquí queden aquestes estrelles que no ens les recull bé Starnet. Veieu aquestes d'aquí que les he borrat perquè no les recollia bé. Com podem fer això? Amb una funció matemàtica. Això és, el valor de cada píxel l'eleves al cub. Bé, doncs ho aplicarem. Veieu que ara es noten una mica més les estrelles que quedaven dins la nebulosa. Si cal, ho apliquem 2 vegades. Això s'ha d'anar provant i mirar a veure quin valor ens interessa més. Aquí em queden poques estrelles. Millor una sola vegada. I li aplico Starnet. Altre cop amb la màscara d'estrelles activada. Això ja està. Li poso nom a la imatge generada. Li dic màscara d'estrelles brillants. I tornem, hem d'eliminar les estructures que no siguin estrelles. Molt bé. Ara ja hem deixat només les estrelles de les zones brillants, que són aquestes. Accepto el clone stamp. M'interessa fer una màscara amb aquestes estrelles. Per tant, extrec la lluminància de la imatge, li aplico el procés binaritzar, dilato una miqueta les estrelles i ara aplicarem aquesta màscara a la imatge NE4, que la tinc aquí dalt.
aplico aquesta màscara a la imatge. I si de cas anem a buscar, per veure què estem fent, alguna zona d'aquestes. Faig que no s'ensenyi la màscara, que no es mostri la màscara. Això més avall. La N5 ja la puc portar com si fos un auxiliar, perquè no... Molt bé. I la imatge NE4 amb la màscara que hem creat aplicada, el que faig és eliminar les capes més petites, que seran les corresponents a les estrelles. Mirem si ens queda bé la imatge, si no eliminarem més capes o menys capes, això ho hem d'anar provant. Molt bé. I ara el que farem serà generar soroll en els forats aquests que ens han deixat les estrelles brillants. A veure, anem a buscar-ne una. Show mask. Aquesta zona d'aquí. Anem a generar soroll per dissimular les estrelles. Per dissimular el forat que ens han deixat les estrelles. Aquí potser és una mica massa. Per tant, desfarem. Baixarem el valor. De totes maneres, aquí queden bastant dissimulades ja perquè és una zona molt brillant, Però aquesta és l'estratègia. Eliminar les capes i generar soroll per dissimular els forats de les estrelles. Vale, acceptarem això i anem a crear la imatge d'estrelles 6, que és la inicial menys aquesta NE4 que hem retocat ara. El que faré serà retirar la màscara i aplico el Pixel Mask. I crearé la parella, que és la inicial menys les estrelles. Vale, ara desharé les imatges a dalt per tenir l'ordre com ho manteníem. Aquesta ja la puc deixar a dalt. I posarem NE6 i ST6. Espera que va així. Que ara aquestes sumen la imatge inicial. Ara hem modificat NE4, per tant NE4 i ST4 ja no sumen. Els emporto aquí. Segurament hauríem pogut crear un clon de NE4 i treballar sobre el clon de NE4 i llavors sí que seguirien sumant, però ara tinguem present que ja no sumen. Minimitzarem imatges. I per on anàvem? Tornem a obrir aquestes dues imatges. Tenim la nebulosa i les estrelles. Ara el que tenim ja és una imatge amb totes les estrelles que pot recollir StarNet. Si anem mirant aquí, en principi ja no hi haurien d'haver estrelles. Sí que poden quedar els halos i poden quedar coses que encara no siguin completes, Però estrelles haurien d'estar totes recollides ja. Què ens passa amb aquestes estrelles? Que de fet no tenen el valor de la imatge inicial. Si obro la imatge inicial, me la porto per comparar amb les altres. Si busquem aquestes estrelles, veiem que aquesta estrella, que té uns valors de 0,988 al vermell, 0,995, són aquests valors que ens apareixen aquí baix,
0,996, si busco aquí, 0,7, 0,7, 0,6... Si jo porto aquestes estrelles a una altra imatge, de fet no tindran els mateixos valors. No seran aquestes estrelles. Perquè aquestes estrelles no són totals. Perquè aquesta estrella tingui el valor total li hem de sumar això i el fons. Hem de sumar aquest valor i aquest valor. Què és el que fem ara? Ara crearem una imatge d'estrelles totals. Primer crearem una imatge d'estrelles que ens servirà com a màscara per passar les estrelles d'una banda a l'altra. Fem un clon de ST6. Potenciem una mica les estrelles, és a dir, estirem l'histograma. A veure... Farem així mateix. Crearem la imatge estrelles totals. A la que aplicarem la màscara que hem creat. I ara farem les estrelles totals més la NE6. I amb això ja hem de tenir unes estrelles que siguin amb aquests valors. 0,9, 0,9, si anem aquí, 0,9, 0,9. Hem aconseguit exactament el que volíem, que és tenir les estrelles completament en aquesta imatge. La deixaré desada per allà dalt i seguirem. I també desarem la màscara d'estrelles de bypass. Ara crearem una màscara d'estrelles totals que ens servirà per acabar de corregir tots els halos i les estrelles aquestes que no estan quedant bé. Per fer-ho, fem un clon de la imatge ST bypass. El bypass al seu lloc. La binaritzo. I ara el que farem serà dividir aquesta imatge en diferents imatges segons la mida de les estrelles. O sigui, crearem màscares diferents per a cada mida d'estrella. És a dir, fem un clon d'aquesta imatge que li direm elements 23. Tanco això que ja molesta. Me la deixo per aquí. Farem un altre clon que es dirà elements 15. Me la deixo per aquí. Un altre clon que es dirà elements 9. Un altre clon que es dirà elements 3. I finalment un altre clon que es dirà elements petits. I aquesta és la imatge de màscara estrelles totals. Comencem amb la de 23 elements, li apliquem un closing de 23 elements. I ens deixa les estrelles
més grans de 23 elements. A la imatge de 15 li apliquem un closing de 15. Aquesta imatge conté les estrelles més grans de 15, per tant conté les de 15 i les de 23, després les haurem de restar. A la de 9 elements li aplico un closing de 9. I a la de 3 elements li aplico un closing de 3. Ara, com hem dit que la de 15 elements conté les estrelles més grans de 15, és a dir, les de 15 i les de 23, he de fer la de 15 elements menys la de 23 elements, perquè contingui només entre 15 i 23. Ja es veu des d'aquí que ens queden aquestes anomalies. Això és perquè la dilatació tendeix a fer les formes arrodonides i les estrelles originals no eren tan rodones. Bueno, la màscara inicial no era tan rodona. I per tant ens queda això. Això ho eliminarem amb la imatge d'elements petits. Ja hi compto. A la de 9 elements li hem de restar la de 9 menys la de 15 menys la de 23. A la de 3, menys la de 9 menys la de 15 menys la de 23. I elements petits, doncs evidentment li haurem d'eliminar totes les altres màscares. Molt bé. Ara amb aquestes màscares som capaços de treballar les estrelles segons la mida. I això és molt interessant per corregir les anomalies que fa StarNet. Ara crearem una imatge que es dirà NE7, que és sobre la que crearem treballarem ara. Ara faig un clon de la imatge màscara estrelles totals. Li aplico Morphological Transformation dilatació de 5 elements. Aplico aquesta imatge com a màscara a NE7 per veure millor totes les anomalies que tenim. Aplicaré un Screen Transfer Function, un STF, per exagerar molt totes les anomalies que tenim. Si ampliem, veieu com es veuen aquí totes les trames que ens fa StarNet. Molt bé. El següent que aplicarem, Multiscale Median, en les que elimino les capes 2 i 3. Veieu? Ara ha millorat moltíssim això. El que em fa a eliminar les capes 2 i 3 és amb respecte una miqueta al dibuix que em genera StarNet del fons, però m'elimina bastant la trama que genera. Per les capes 2 i 3, veieu que per la majoria d'estrelles va bé. Per les estrelles més grans potser faria falta eliminar també la capa 4. Per això ara ve la feina de treballar amb les màscares que hem creat abans, elements 23, elements 15. Sobretot és per les estrelles grans. Ara per això tanco això.
Trec la màscara. I el que anirem a buscar és arreglar sobretot l'anomalia més gran que tenim, que és aquesta d'aquí. He provat diferents maneres i la més senzilla és aquesta que us ensenyo ara. Començarem obrint el Script Game. Creo un elipsoid que m'agafi l'estrella. Genero màscara binària i màscara gradient a la màscara gradient faig un clon, li aplico un petit estirat d'histograma com sempre faig un clon de la imatge. Això. Aplico un downsample 4. Que ho he de fer tant a la imatge com a la màscara, m'ho he descuidat. Aplico la màscara, ara sí. Elimino totes les capes menys la residual. Aplico soroll, o sigui, genero soroll sobre la imatge. Potser és una mica massa. 45. Molt bé, elimino la màscara. Faig el resample. Recordeu que he de posar la imatge en la mida real. He d'escriure aquí a mà els valors de la imatge que em surten aquí i ho aplico a la imatge clon. Desfaig el resample de la màscara aquesta perquè la utilitzaré sobre aquesta imatge ara. I ara obrirem Pixelmath per dir que ens copiï aquí la imatge que hem generat abans, el clon. Si veiem que aquesta màscara és massa exagerada, que us sembla que ho sigui, tiraré enrere, aplicaré la màscara GM sense modificar i ho tornem a aplicar. Aquí millor, ens queda més dissimulat. Sí que es veu una miqueta l'anella, però ens queda bastant més dissimulat tot el conjunt, per tant, deixarem així. I si de cas generaré una miqueta de soroll per sobre encara per dissimular-ho més. Que sigui molt poca cosa, I ja està. Així deixaríem aquesta estrella. Que veieu com queda. Recordeu que aquesta imatge li tinc aplicat a l'STF. Però la tinc estirada fins a aquest punt, I recordeu també que havíem dit al principi que el que ens interessava era obtenir una imatge
sense estrelles en estat lineal, com a l'inici. Per tant, ara passarem la imatge a lineal. El primer que faig, retirar la màscara, obro Pixelmath. Recordeu que l'estirat que tenia jo a l'inici era el de la inicial, si ho poso a l'historial, era aquest Pixelmath. 0.006 és l'estirat que havíem aplicat. Per tant, ara hem de fer 1 menys 0,006. Això és 0,994. Ho aplicaré sobre la imatge NE7, ja modificada. Ens faltaria modificar les altres estrelles, però ja ho deixo així. I ara tenim una imatge lineal sense estrelles, que és el que volíem. Espero que us serveixi.